Això no és segona. Què hi veus, Berta, no? No em pensava que ho veia bé. Deixa-la brossa. Deixa-la la brossa. Porque lo va a tener que resolver. Si no se te ayuda nada, ya está. ¿Qué comida es eso también? Quanta pena la penya, no? De fotre aquest, allò a córrer. Quins crits, tu. Hola, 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 hola. S'ha caigut de dalt.